El camió de bombers. Al Guillem li farà molta il·lusió. Sí, ja fa dies que diu que per l'aniversari vol un camió de bombers. Us l'embolico? Sí, amb paper vermell. És el seu color preferit. Papa, que ens toca baixar a córrer. Ah, és veritat, tenia el cap als núvols. Oh! Ai! Oh! Perdoni'm, és que estava distret. Quin home més estrany. El teu regal. Què deu ser? Una planxa? Quina gràcia! Camió bombers! Camió bombers! Ja sé què ha passat, papa. L'hem perdut quan has topat amb aquell home prim. Tens raó. No ploris, Guillem. Atenció! Comença l'operació Rescatem el camió de bombers! Primer objectiu, trobar l'autobús. És allà! Així no l'atraparem mai, aquest autobús. Si seguim per aquest carrer, no. Però si agafem una drecera, sí. Auxili! Compte! Uf, que just que ens ha anat. L'autobús! No hi és. Perdoni, ha vist algú amb un regal embolicat en paper vermell? Deixi-m'ho pensar. Eren un pare i una filla de color violeta. Ah, i on han baixat? Papa, el pare i la filla som nosaltres. És veritat. I algú més? Ah, sí, un senyor prim. Ha baixat a la parada del carrer del Pilot Toto. És aquest, el carrer del Pilot Otto. Sí que és aquest, però aquí no hi viu ningú. Vull a camió bombers! Vull a camió bombers! Mira, un paper de color vermell! Oh, i ara què fem? Doncs... Què, veus alguna cosa? Camió no! I el paper vermell? Afanya't, Guillem, que no aguantaré gaire estona. Ai! Us heu fet mal? Jo no. On és el Guillem? Guillem, no et moguis! Oh! No és el paper del nostre regal. Aquest té cors i el nostre no en tenia. Vull a camió bombers! Vull a camió bombers! Ara sí que no sé què podem fer. Mira, papa! Què? És un anunci de la planxa que tenim. Si anem a la botiga on la venen, sabrem qui l'ha comprat i qui té el nostre camió. Ben pensat. Sí, aquest matí li he venut aquesta planxa a un home prim. Teniu, aquesta és la seva adreça. Visca! Crec que m'he perdut. Vols dir que no hauria de ser per aquí? Ah, el paper! Oh, no! No hi podrem arribar, allà dalt. Oh, Guillem, em sembla que et quedaràs sense regal. No, Misha, encara hi ha una manera de recuperar el camió. Camió bombers! Oh! Camió bombers! Tingui, el paper amb l'adreça. Gràcies. Anem passant, que queda una mica lluny. Si volen, els hi puc portar jo. Ah,
Em fa l'efecte que això és seu. La planxa! Que bé, per fi! És molt difícil planxar camises amb un camió de joguina. Guillem, per fi tenim el teu regal d'aniversari. Xxt, no cridis, que s'acaba de dormir. Ara no podrà jugar amb el regal? Tranquil·la. Abans de dormir-se m'ha dit que ha sigut l'aniversari més divertit que li hem preparat mai. Jo també m'ho he passat molt bé avui, papa. És veritat, jo també. I saps què? Pel meu aniversari no voldré cap regal. No? No, voldré que em preparis una aventura com aquesta. Com aquesta? Sí! Molt bé. A veure què podem fer.